Hola, això és el poblat ibèric de Montbarbat. Anem a seguir el mapa que tinc del llibre Viaje a la Catalunya dels Iberos de Carmen Aranegui, publicat el 98, em sembla que era. Aquest és el mapa que hi havia de l'excavació d'aleshores. No sé si es veu gaire bé. No es va aconseguir. Aquest és el mapa del poblat. Veieu? La torre, que és el número 1, està allà darrere. El passadís, la casa número 2. La casa número 3 és a la cantonada sud-est del poblat. És tot allò d'allà al fons. Aquesta és la casa número 5, que és del mig. I la casa número 6 és la del fons, el foradet del fons. Això també estava excavat, però no té res. Això és el carrer. Aquesta cantonadeta d'aquí, tot això és el carrer. I això d'aquí és la casa número 4, diria. Això és el que surt a la part antiga excavada. Ara anem a la part nova. La casa número 4 arriba fins aquí. Això és la casa número 6. I tot això ja és l'excavació més recent. Tota aquesta banda, aquestes cases, estructures, són d'excavacions ja més recents. N'hi ha més a l'altra banda del turó, turó de Montbarbat. Hi ha unes vistes esplèndides, Això segueixen ser excavacions més recents. Va, han passat 19 anys des que es va publicar el llibre. També és normal que estigui tot molt més excavat. Això són més estructures. La muralla va per baix. Hi ha més estructures excavades, recents, o més recents, diguem. Amb la muralla que va per la part just de fora. Ara m'imagino que aquest poblat és bastant més extens del que hi ha excavat. El problema que hi ha és que no hi ha diners per excavar. I tot el que han excavat més recentment deu estar per aquí, perquè tot està tapat. Veieu? No sé si s'aprecia, però està tapat amb plàstics i amb pedres i terra a sobre. Això deu ser més una capa que una excavació. I per aquí hi ha més estructures. Tot això és tapat. Aquí hi ha més estructures també aquí dalt. És una llàstima que amb tots els diners que s'emporten els polítics es podria adequar a aquest poblat, que és molt gran. Està molt poc excavat. Es coneix des de fa molt temps. I és una llàstima que estigui així.
i segueixen sent edificacions. I segueixen cap a l'altra banda del camí.